neix d'una frustració en equip, que és la de la CUP al Parlament de Catalunya, que és quan acabem la comissió Pujol, no? La comissió d'investigació sobre el frau fiscal i les pràctiques de corrupció política. I allò és una frustració per nosaltres, perquè no s'hi posen llums i taquígrafs, és una comissió que l'única virtut que té és que ens posa davant d'un mirall en mans de qui havíem estat, no? De quin tipus de conductes i de personatges, i aleshores decidim una cosa que és bastant copaire, que és si no ho volen fer des de dins ja ho farem des de fora. Nosaltres quan ens vam trobar presidint una comissió d'investigació i vam demanar, no?, el marc legal, ens vam trobar que el marc legal que teníem eren 3 articles, o sigui, ocupaven un quart de pàgina d'un reglament petit. I en el seu moment es va copiar d'un model anglosaxó, on les comissions d'investigació sí que tenen utilitat, impacte, rellevància i tenen una funció fonamentalment d'esclarir responsabilitats polítiques, i tots hem vist comissions, no? El Regne Unit, sobretot, no? El sistema anglosaxó, anem a dir-ho així, també en el marc europeu, però el que passa és que vam copiar el model, no?, europeu sense tenir la cultura. Sí que tens tot un sistema de poder que coincideix amb el poder del cicle autonòmic català, que està en la paperera de la història. És a dir, tu agafes una foto del 1992, no?, i agafes el país, no?, quines eren les icones del país, no?, i pràcticament l'estar system del poder. El president era Jordi Pujol, ha confessat que tenia, no?, una deixa d'Andorra, per tant que estava tota la família incardinada en un delicte d'evasió i de frau fiscal. L'empresari de l'any es deia Javier de la Rosa, que està condemnat en dues causes. L'home de la cultura es deia Fèlix Millet, condemnat, no? I ara veurem una condemna encara, no? La més severa segurament en el cas Palau, que aquests dies encara dura el judici. I l'home dels xamfrans i dels futbols es deia Josep Lluís Núñez, condemnat per frau fiscal en el cas Hisenda, no? De frau massiu organitzat, i podríem seguir. Hi ha el president de Catalunya, que aixequés nas i serres, i tot un pessebre de poder està avui a la banqueta dels acusats. Ara dius banqueta d'acusats, jutjats, però també parleu d'una corrupció legal, que per tant, si arribes jutjats, quedaran res. És diferent, o sigui, nosaltres parlem de... O sigui, nosaltres fem una reflexió sobre quins són els graus dels fets de corrupció que són punibles penalment i que són perseguibles judicialment, d'una corrupció que és alegal, és a dir, és immoral. Les tres són immorals, no? Però tenen diferents categoritzacions o reprovacions penals. Nosaltres pensem que totes haurien de ser reprovables, no? Aquests que deien, no, jo se sabia, era el rumor i era la remor, i molta gent ho va tapar, no? Saps? Que corria i que hi havia, no?, el rum-rum, per dir-ho així. Això és veritat, però no és fins que el juliol del 14 la família veu que això està a punt de sortir, de fet surt una prèvia al Mundo, i aleshores fan assemblea, anem a dir-ho així, familiar, i ja segueixen fer-ho públic. Sant Cugat és un poble que ha sortit dins de, sí, del mar de la presumpta corrupció de Convergència, i de fet quan l'assumpte ha arribat a ple i s'ha plantejat fer una auditoria i s'ha fet una comissió, la posició del govern, tot i al final ser del mateix partit, és volem màxima transparència, no posarem pals. Com expliques això, que al final... Bueno, jo ho explico per una, i espero que sigui això, no? En primera instància, per una nova fase de consciència col·lectiva. I ara tolerem molt poc la corrupció. Segurament abans de la crisi, no?, hi havia altres paràmetres, altres no volia creure-s'ho, no? I aquest altre mirar l'altra banda, que és molt còmode. I ara també perquè estem en un esquema en què l'abast de la corrupció és tan sever i és tan greu que jo crec que fins i tot totes les sensibilitats polítiques s'han donat compte que és una arma de destrucció massiva, és a dir, la corrupció es carrega la democràcia. Hi ha una dimensió contradictòria, quan deies la presó, que és contradictòria. Nosaltres el 6 de febrer estàvem davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya donant suport, no?, a Joan Ortega, a Artur Mas i a Irene Rigau, no?, jutjades injustament per haver, no?, posat les urnes al 9-N. I el 6 de març estava davant de la Ciutat de la Justícia com a acusació popular al cas Palau. I el procés, però en canvi, jo crec que el procés ha sigut una màquina, una trituradora de la corrupció. O sigui, tota la gent que està implicada en aquell cicle, avui no estan en la primera línia política, per dir-ho així,
per tant, el que més està fent net és el propi procés, i això obliga partits, òbviament, no? a reformar-se i a reformular-se. La transparència sense implicació social ens continua convertint en espectadors, i fins i tot la transparència té un efecte perniciós, que és que anem exigint transparència, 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 perquè en el fons som uns desconfiats. Tenim ja tan poca confiança en el poder polític, en què es fonamenti amb una ètica de servei públic, en una ètica de la decència comuna, que per això volem, no? Volem aquesta torre de vidre, que jo crec que s'ha d'aplicar a qualsevol poder, la forma de limitar tot poder. I el poder, per condició, abusa sempre del seu poder. I per tant, tu has de posar límits, no? Límits, dics de contenció i marcs legals que impedeixin l'abús de poder.